Nosaltres vam començar això fa 15 anys. El que passa és que jo treballava de professor a la universitat i com que tenia molt contacte amb fundacions, doncs sempre he treballat de voluntari o he ajudat els nens del carrer o nens necessitats. És que hi ha dues maneres d'ajudar la gent. Aquests nens, quan tenen una necessitat tan gran, home, si tu els veus pel carrer, dormint en una cantonada bruta, o demanant almoines, o menjant de la brossa, la primera reacció és, aviam, no se'l pot portar a algun lloc, oi? Llavors, com que n'hi ha tants, les institucions que hi ha, que són normalment del govern, que se'n diu Instituto Colombiano de Bienestar Familiar, són llocs on hi ha 20-25 nens a cada habitació, no tenen la seva pròpia roba, molt menys la seva pròpia joguina. Això no és realment una solució. Normalment el que passa, més si és una solució momentània pel nen, ja em dirà, si està al carrer passant fred, està dormint en una habitació, s'està molt millor, no? Bueno, la llar se'n diu Hogar de Corazones, però legalment és la ONG Pro Valores. I la vam començar doncs, fa 15 anys. I han passat bastants nens, però almenys se'ls ajuda momentàniament i també n'hi ha que ho aprofiten i fan alguna cosa. Mira, n'hi ha una que acabarà la carrera entre 2 o 3 mesos. Que nosaltres procurem que no sigui una llar de pas, sinó un lloc permanent. Evidentment que quan et telefona la policia i et diu aquí hi ha una nena que està sent abusada sexualment des de fa 3 anys pel seu padrastre. La vol tenir a casa seva o la deixem on és? Home, quan t'ho posen d'aquesta manera, doncs en aquest cas, doncs què pots fer, no? Doncs bueno, porta-la, no? Doncs ja està. I després li busquen un lloc. Ara, quan no t'ho presenten d'aquesta manera, amb aquesta urgència, llavors es procura agafar criatures que es quedaran de forma permanent. Llavors els agafem que tinguin menys de 12 anys, amb les excepcions. Però si queden, fins que acabin els estudis, fins que creixin, fins que hi hagi un problema, no? Aviam, aquí hi ha una crisi, no? Però aviam, no és el mateix una crisi que viure la misèria. O sigui, jo no he vist aquí a cada semàforo 2 o 3 nens demanant diners a cada semàforo. Tampoc he vist nens dormint a les clavegueres, ni nenes prostituint-se a les cantonades. Llavors, el patiment que existeix, i quasi que és més el del que el veu que del nen, no? Perquè al fin i al cap, moltes vegades els portes a llocs que no t'estaran millor i s'escapen, perquè prefereixen viure al carrer. Ara, dels nens que són pròpiament del carrer, la majoria no arriba als 18 anys, es moren, no? Perquè hi ha la limpieza social, per exemple, que es tracta de capiar a les 12 de la nit, no? doncs surten uns policies de paisà i van matant tots aquests nanos que troben i això els hi paga els comerciants locals, no? Després també, quan estan malalts, doncs et mors, no? O sigui, si tu no pagues al metge, no t'atenen, no? Llavors aquest és un problema que existeix, però que en certa forma se soluciona ell mateix. Diguem-ne, la solució, fins algunes persones de benestar familiar ho accepten, no? La realitat és que la solució és que es moren. La diferència entre les ONGs grans i les petites és que les petites no fem gaire, perquè són petites, si no, seríem grans, no? I les grans fan molt, no? Ara bé, les petites tenen també el fet que no tenim despeses administratives. Quan jo telefono a Colòmbia, telefono del meu mòbil, i això no li carrego a ningú. Quan jo viatjo, jo em pago el meu bitllet d'avió, no? Llavors, les donacions que van a les ONGs petites normalment van directament. De fet, hi ha persones que paguen el col·legi de les nenes, perquè nosaltres les portem a col·legis privats, i jo els hi passo directament al compte del col·legi. Ells ho paguen directament allà i s'entenen amb el col·legi, no amb nosaltres. Aquesta és una miqueta la diferència entre les petites i les grans. Les dues fan la seva feina, però l'operació és una miqueta diferent. Thank you.